Proves Pau 2022, juny. Problema 4. Ens donen aquesta reacció i l'apartat A, com sempre, l'hem d'ajustar i posar les semireaccions d'oxidació i reducció. Per a l'apartat B posem les dades, però ja el comentarem després. Per ajustar-la, utilitzarem el mètode del ió-electró, posem el nombre d'oxidació de cada espècie. Recordem que els elements que no es combinen amb altres elements tenen nombre d'oxidació 0 i hem de veure quin nombre d'oxidació disminueix el seu número, és a dir, el crom passa té nombre d'oxidació més 6 en el dicromat i en el triclorur de crom redueix fins a més 3. Per tant, la semireacció de reducció serà la de l'iodicromat a crom 3. En canvi, la semireacció d'oxidació, el clor del clorur d'hidrogen passa de menys 1, augmenta a 0, ja que perd electrons. Aquesta serà la semireacció d'oxidació. Ajustem de forma tradicional els elements que no siguin oxigen i hidrogen. Clor n'hi ha 2, posem un 2 aquí, i de crom tenim 2 i posem un 2 aquí. Ara ajustem l'oxigen, com hi ha 7 oxígens, posem 7 molècules d'aigua que contenen 7 oxígens. Ajustem l'hidrogen, com hi ha 2 per 7, 14, posem 14 ions d'hidrogen i per ajustar les càrregues, com aquí hi ha 2 negatives, haurem de posar 2 electrons als productes per equilibrar les càrregues i a la semireacció de reducció comptem, hi ha 14 positives menys 2, 12 als reactius i 2 per 3, 6 positives, haurien de quedar 6 a cada costat. Per a que queden 6 als reactius posem 6 electrons, 12 positives menys 6 queda 6 i 6. Per a que puguem sumar totes dues semireaccions caldrà que hi hagi el mateix nombre d'electrons. Així multiplicarem per 3 la semireacció d'oxidació. Sumem i ens queda 6 de ió-clorur, el dicromat, l'ió-dicromat, 14 de ió-hidrogen, els electrons se'n van, 3 de diclor, 2 ions cromat 3 i 7 molècules d'aigua. Ara traslladem els coeficients, escrivim la reacció química completa utilitzant aquests coeficients i afegim les molècules o ions que no intervenen directament en la reacció redox, o sigui, en la reacció redox no teníem el clorur de potassi, però aquí sí que està. I l'hem d'ajustar el potassi, perquè com teníem 2 potassis als reactius, hem de posar aquí també un 2. I els clors també queden ajustats. Ja tenim l'apartat A. Apartat B, molt ràpid. Ens demanen el volum de diclor en aquestes condicions, a 20 graus, 293, i una atmosfera. Volum de diclor que s'obtindrà si posem clorur d'hidrogen amb una molaritat de 1 i un volum donat, 0,125 litres, amb excés del dicromat de potassi. Molt simple, calcularem els mols de clorur d'hidrogen per proporció estequiomètrica els de diclor i amb l'equació dels gasos ideals podem obtenir el volum. Anem allà. Mols és igual a concentració per volum, 0,125 mols. Per proporció estequiomètrica, com la relació és 14:3, obtenim 0,0268 mols de diclor. Amb l'equació dels gasos ideals, el volum és igual a mols per constant per temperatura dividit de pressió i ens dona que tenim un volum de diclor de 0,644 litres.